Una vegada hi havia un poble que es deia Vilablareix. I a Vilablareix hi plovia. Escolteu la pluja. I algun ocell també. Aleshores, sabeu qui va sortir? Mentre es plovia, el sol. I si plou i fa sol, tenim aquí l'arc de Sant Martí. Preciós, preciós, amb 7 colors. El vermell, el taronja, el groc, el verd, el blau, el lila i el morat. Cap d'ells recordava els anys i panys que feia que es coneixien. Eren grans amics, tot i que cadascú era ben diferent. Un bon dia el vermell li va dir al taronja: «Escolta, sabies que sóc el color de l'acció, de la passió, de les cireres, de les maduixes dolces i amb aquella oloreta?» Aleshores el taronja li va dir: «Sí, però jo sóc el color de les carbasses. Les taronges, que són riques en vitamina C i ens ajuden a no agafar refredats. Jo groc els havia sentit. Ei, company, jo sóc el color de la vitalitat i l'energia. Si no mireu el sol, els plàtans.» El verd salta i diu: «I jo, que sóc natura i esperança, pau i tranquil·litat. Ah, i les peres, tan riques i saludables.» Però el blau els va contestar: flipats, sou una colla de flipats, us heu de relaxar, de confiar, ser més tolerants, com el meu color, el cel, el mar.» I el lila respongué: «Allà, jo no m'hi vull posar, companys. Però jo, que sóc un color sensible, dolç, càlid, us veig una mica enfadats. A més, els raïms i les figues són dolcíssims i boníssims.» El morat va intervenir: «Quantes bajanades que estic escoltant, sisplau, per l'amor del nostre senyor, sisplau, quantes bajanades, que si un és el millor en tranquil·litat, que l'altre és pura energia, el de més enllà, no sé què, de la vitamina C. Morades són les flors més boniques, i no en parlem de les mores, delicioses.» Aleshores, es van començar a barallar i es van enfadar tant que es van separar amb uns morros llargs, llargs, que els arribaven fins a l'Empordà. Però al cap d'una estona, i de mica en mica, es van començar a acostar. Després es van mirar. Un va dir no sé què del temps que faria el cap de setmana. Un altre que li sabia greu haver-se enfadat tant. L'altre va demanar perdó. I van acabar per fondre's en una gran abraçada, una abraçada gegant, supergegant. El que tots sabien és que per moltes diferències que tinguessin, es necessitaven i sobretot s'estimaven. Conte contat, aquest conte s'ha acabat. Ostres, que no he dit el nom del conte. Doncs us ho deixo a vosaltres. El podeu titular com més us agradi. Ja ho veieu, som úniques i únics irrepetibles. I ara, de quin color és la fruita que us menjareu? Apa, famílies, a cuidar-vos i molta salut!